Hola, molt bones a tots, benvinguts al nou vídeo del Nuzlocke de Nintendo Hype. Vam arribar a... bueno, vam no. Vaig arribar a Zalea, vaig a curar els Pokémons i tot això. Que ara, per cert, anem a ficar... ui. Anem a ficar el pit de jefe, que així l'entrenarem pel gimnàs de tipus Bug. Bueno, anem a xerrar amb el César, que li foti 4 crits, que li faci 4 crits al senyor Rocket. Resistit, Slowpox, César os ajudarà! A la Buakbar! No em vull imaginar-me l'escena del Rocket allà esperant, i de cop i volta ve el iaio, que et fot un cop de bastó. No, li va tirant els bonguris que li donem. Va amb bonguris a la butxaca i li es va tirant. Bueno, és igual, va, som-hi. A l'ataquer! Ui. Vinga, va, som-hi. Adéu. Ara es queda aquí perquè ha caigut i s'ha fet mal a l'esquena. Tonto. Ayuda con el Rocket. Saca ratata. Venga, Pit. Andaban. A fotre caña. Anem a fotre un tornado que te cagas. Tornado. Bah, no em fa res. És que encara que tinc els Pokémon al 50 i lluiti contra un Rattata al nivell 10, continuaré tenint por. Sigui quin sigui. Dic Rattata com dic Raticates. M'està agafant polla, o sigui, estic veient el número molt baix ja. Aviam, no em farà un pla... no, o sigui, no em traurà mitja vida d'un placaje, no? Vale. Però... susto, o sigui... vale, però susto. Bueno, almenys puja el 12, va. Sí! Bien! No, no és el teu dia. Vale, emergència! Torno cap enrere. És que no vull entrenar els altres, vull entrenar el... vull aprofitar per entrenar el Pit. Ai, quina música més tranquil·la, no? Ai! Hola, hola, què tal? Molt bé, molt bé. Som-hi! Sí. Va, va, ràpid, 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 ràpid. Va, va, va. Som-hi! Va, que tinc ganes de lluitar... amb el... vull matar els bitxos, ja. Vull matar els bitxos dels gimnàs de tipus bitxo. Hola, Slowpoke. Fugiu del meu camí! Ai, no, no, no. Oh, una superpoció. No m'escoles? Ja, ja, ja. Però què dices? Que ignorem les ordres de l'executivo Proton? Home, pues, un que es digui Proton, pues... dado lo deseas, que podemos intentar vencernos a todos. Vale. Tú te has buscado. Un Tubat. Mira, fotré un... es que si fas tornado... es que es volador, ¿no? El... això.
Qué fácil chupa vidas. Es que, aunque... porque había que verificar un placaje. Vale, sí. Por probar, bueno, es un Pokémon nuevo, ¿qué le hacemos? Impact Trueno y Asmord, bueno, vale. Un Ekans. Bueno, las pinches mencionan los Ekans, ¿no? Intimidación. Le baja el ataque. ¿Qué le falta? ¿Un tornado? ¡Ojo! ¡Ojo, Castalonza! Ahora me he dado cuenta. Picotazo venenoso. Y me envenena. Ah, pues no. Bueno, per si un cas. Només per si un cas, eh. Re, no. No estic cagadet ni res. És simplement de... vaig tirant allà. No, xup, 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 paf. Vale, puc contorn més encara. Ahora sí, Pokémon. Va, traiem el... No, quina expressió seria per aquest? És el... No tinc ni idea. Lingüedazo. Mentre el meu... va llapant la serp, va fallant. És que vaya combo, ataca dos ataques arenes i paralizado. Foda't, Team Rocket. ¿Aún? Eje, no se merece, no sé, es que... No et mereixies ni un lengüetazo. Un combat et faria tot. Bueno, pues tornem enrere altre cop. Ah! Però hi ha un Pokémon de ruta. Oh, és un Zubat. Jo havia capturat un Zubat ja? No, no, un Zubat no, no? Tum, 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 tum. Oh, no, no, que està... Ui! No, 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 anem a treure la cosa. I mentrestant vaig a pensar quin nom li puc ficar al... al Zubat. Està tan confús... És la frase més odiada... de quan jugava al... de quan jugava al Pokémon. Ahí va. Ha sigut sense voler. Bueno, ja sé que aquí he de capturar un Zubat. No, espera't, alto. Pokémon... és igual, és que tardaré mil anys, si no. Bé, anem a pillar l'objecte. Ai, aquí. Oh, una superpoció. Tu! Però deixa'm lluitar contra el Proton, nen. Ja està arruïnat el Team Rocket. El va arruïnar el Rojo fa 3 anys, segons el joc. Un Ratata. Ara un Ratata al 7. Si ho sé, faré un Magnitud. Magnitud 8. Enfonsa't a la terra. Ara tot el que he anat tregant de les morts dels Pokémons, de quedar-me a pocs nivells i tot això, ara ho estic escupint tot i us ho estan tregant aquests. I el líder del gimnasio també. Supersónico? Supersónico? Impresionar, joder, ahora fallo. Bueno, retrocedo.
com tira enrere el Geodude rodolant? O sigui, sí que sé que en l'anime surt flotant, però mai s'ha dit res de... té un camp magnètic de... O sigui, pels que heu vist a l'anime, el Geodude quan surt està flotant. Sembla que tingui com un peu invisible. Però ni a la Pokédex ni a cap lloc diu que estigui... que tingui res magnètic d'això. En canvi, en el Magnemite, el Magneton i aquest, sí que diuen, sempre diu, pels imants crea un camp magnètic que fa que floti. Però el Geodude no té res, o sigui, el Geodude s'hauria d'anar desplaçant-se o arrossegant-se amb els braços, per això està tan catxes, o bé donant voltes. I aquí li ve la, i aquí ve lo que és la pregunta. Que si retrocede, com retrocede? O sigui, agafa... amb els braços se'n puja cap enrere o fot una voltareta cap enrere? Oye! Estic cagant amb tot ja, eh? Pues mira... No, el Whopper no! El... eh? Adelante! Oh, m'ha impressionat. Toma una hipnosis. ¿No te darán las ondas, Zubat? Pues toma ondas. Vale, y ahora creo que aprofitaré. Habían bolsa. PPS. Super poción. ¡Hola! Oh, está. Es que está a tres puntets. Va. ¡Ah! Ha despertado. Crec que tenia una valla. Sí, una valla Melok. Oh, ja està, s'ha recuperat. Oh, el xupavides. És que és super ineficaç, xupavides, no? O sigui, no té... Ah, que continues tan confús. Vale. I l'he paralitzat, que guai, no? Això serà un muermo. No, perquè és de tipus planta. Va, li fotrem a... li treu el pit i que vagi... que vagi endavant. Toma, placaje. Not bad, not bad. Oh, supersónico. Cuidado. Pit està confuso. Pit, uso placaje. Fota't! I el nivell 13. Hòstia, quina... ah, no, el límit era el 17. Vale, vale. Està pensant en dir... ataque ràpido, i ara hora, nano. Que momento te voy a olvidar. Pues mira, li faré... hola! Pues li faig perdre, que no té molt de d'esto. Bien! Pam param, pam param. Sin palabras, muy fuerte. Que fuerte, que fuerte, que fuerte. Necesitamos pasta, pero vender con el es muy duro ser un soldado. Ah. Ara estàs mig en contra, no? Vale, anem a ficar... al pit davant. ¡Al ataque! ¡Hola, señor Proton! Vas amb una pose de guai que no te l'aguantes.
Et vaig a tirar a terra. Et trauré la tonteria a tornados. No, a ataques ràpidos. Sí, et trauré la tonteria a ataques ràpidos. Plas, plas! Pete está confuso. ¡No! Una altra cosa que també passa en els jocs del Pokémon, que encara no ho han arreglat, és que, vale, quan està confús i tu fas un atac, es confon i es pega ell mateix. Ja és tonto de per si, però encara és molt més tonto quan, per exemple, estàs confuso i fas, per exemple, l'ataque recuperació. O l'ataque, jo què sé, danza cura o alguna cosa, coses que et curen o que no té res a veure amb un atac. Llavors és en plan, diu, com fas la recuperació? O sigui, fas què? La recuperació al revés. Treus la recuperació i te la pegues a tu mateix. Coffin. És que me l'envenenarà segur, no? El 12! No, no, no m'he assustat ni res, eh? No! Que és venenoso, tio. Bueno, encara tinc temps de fer uns quants atacs. Vale, ara sí. Adeu! Adeu, adiós, adiós. I aquí trec el... O el Magwope, o el gira... No, el girasol no, que mor. Va, trec el... I li faig hipnosis i després trec el senyor... Cosa. I no és molt eficaç, pringat. Hipnosis! Que ja són dos torns, o sigui, aquest ja és un torn. Nah, vaig a deixar-me aquest i ja està. Que vagi fent lengüetazos. O sigui, aquest li he d'aprendre ja boles. Ula, no li treu res, tio. Va, li vaig a treure el... Li treu cada cosa i ja està. Oh, s'ha despertat. Boing. Ui, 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 que mal, ui. Mira, faig... Això és un plac... Oig! Això és un placaje, hombre. Bomba! Bueno, no, fa més mal... Què? Lo d'entremeter en el seu plan és ben sèrio? Home, no! És que... Una bufetada amb la mà oberta per treure la tonteria. Un plas! Toma, mira, plas! Te la foto aquí. M'ha de pujar a nivell, no? Sí. Bien! Renacuajo. Imbècil, és el que ets tu. Però si venus a la tira és la sombra. Si no és el que tu, jamás podes ser un estorbo com nosotros. Ja veràs, somos. Jua, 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 jua. Eso. Que s'havia de fer una bufetada i és un... Calla't la boca! Ah! Quina casualitat, eh? Quina casualitat, ara està millor de l'esquena. ¿Ves? Un chico llamado Rojo derrotó el Team Rocket hace 3 años. Pero ahora han vuelto a escena... Pero ahora han vuelto a escena y tengo el presentimiento de que algo malo va a suceder. Es un placer fabricar Pokéballs para ti. De momento puedes quedarte esta que tengo aquí. ¡Wow! ¡Una Rapid Ball! Pues mira, de momento, mira, no... Creo que el amarillo son más Rapid Balls, así que le donaré... 3... Y que vagi fent. Tarde un día en fabricar el Pokéball. Sí, sí, que em vagi així que em truqui. Pam, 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 pling!
El Chano, ets un pesat. Ui, aviam. Jo, però no em surt l'escena. Bé. Primer de tot, anem a curar. Ep, que em passo. Senyora, curim els poques, si us plau. No, no, jo no volia obrir el PC. Jo volia parlar amb aquest meloncio. Vale. Uau, és màgia. Em diu, per fer un aparato especial, i després em diu les Pokéballs. Pues digue'm Pokéballs dos vegades i ja està. Oh, estan aquí els... Els Slowpokes ja... Aquest qui és? Ah, sí, aquest em dona el carbó. No sé per què és si no tinc cap de tipus fuego, no? Ah, no, aquest me'l dona després, bueno. Primer d'anar a rescatar els seus Farfetch. Vale, pues anem al gimnàs, no? Si us mola. Txen, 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 txen. Alto, anem a guardar primer. Por si acá. Vale, som-hi. Tin, ton, ton, ton. Esta. ¡Oh no! ¡Que ha entrado! ¡Que ha dejado entrar un pájaro aquí! ¡Se va a cargar todos los Pokémon! Suso, Suso, para susto que me darás tú. Torno. ¿Qué entrena un Caterpie al 12 cuando al nivel 12 ya tienes un Butterfree? Mira, mira. Tan vas, adeu. ¡Fush, fush! Mira, és... Oh, ha sobreviscut. Un golpe crítico. Té un ataque rápido i... Fora, plas! Brim brim. Oh, un Widow. Espera, quin tros d'insecte que et menjaré. Adéu. Ui, quasi, eh? Picotazo venenoso. Què és esto? Què és esto? Què és esto? Aquí em van anar al personal. Bien, nivell 14. Al centro Pokémon. No vi lo que he fet porque estaba la cámara, pero he fet lo que es para siempre, señalan al infinito. Podía ficar la cámara, eso es verdad. Podía ficar la cámara y em veuríeu suant la cansalada cuando estic en escenas así en tensión. Trum, trum, pum, pum, pam, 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 pam. Vinga, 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 ràpid, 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 som-hi! Hola, hola, què tal, com estem, hola, què tal? Què era aquesta, la telaranya? O era aquesta? No, crec que era aquesta. Sí, era aquesta. Hola, pitxos, que vinc amb un pitxi. Allà el puc esquivar, el puc esquivar, o no el puc esquivar, quina llàstima. Doncs ara per venir et mataré. Te mataré. Cazabitxos Tino. Thank you.
Kakuna. Hola, Kakuna. Adeu, Kakuna. Uy. Uf, por favor, buah. Espera, que te subo la subo, ¿eh? Ojo, ¿eh? Ojo. Un vidrio. Hostia, tengo una coida mosca donant voltes per a la meva habitació y no marcha ni a la de 3. Ataque furia. Uf, buah, cuidado. Oh, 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 oh. No sé, vale, això. Haurien de ficar que quan estiguis a un PS, moris. Sigui el suficient com caus al terra i et treu un punt de vida i mors. Ja estic pujat nivell una miqueta més. Aviam. Si he de lluitar contra aquest, m'enviarà les gemeles. Vale, pues anem a ficar les gemeles, vale? Aviam, aquí podem ficar... El McWhopper? No. No, anem a ficar el Pin, va. Pin, és hora de lluir-te. Tirin, tirin, tirin. Hola, ¿qué tal? No lo vencerás ni en sueños. Te doy los retos imposibles, pues combate conmigo. ¡Oh! ¡Buah! ¡Cuidado! Un Ledyboy y un Spinarak. Pues al meu Pin es mi yo. Pues mira, yo ahora vendré y te faig un plus. No, calla, calla. Li faig al Ledyboy, que el Ledyboy pot tenir doble bofeta. No, hola, hola, aquí... Cara susto? No, no m'afecta els dos. Disparo de mora? Afecta els dos! Bueno, pues et faré un picotazo venenoso a l'Spinarak i ja està. Ah, no, l'Spinarak... És igual. El meu Spinarak és més fort. Ai, és més fort, és més ràpid. I s'ha curat, com campana conxa. Vale. Tornado i... What? Està diferent... O sigui, aquí, el luchar, el botó de luchar, no sé, m'ha semblat veure el raro, no? Ara no sé, no sé si és perquè està en un cantó i a l'altre, però bueno, és igual. No sé, no, no... M'he quedat així ara... Dient, he vist una cosa rara, els meus ulls han vist una cosa rara i no sé si era veritat o no. Bien, vaig recuperant vida. Pringat. No, i per què jo faig Pokémon? No, no vull fer Pokémon, vull fer... Pues et faig una restricció. Faig una restricció i ja no pots fer més. Bueno, pues no te la faig perquè ja no puc. Bien. Pem, perem, pem, perem. No, aniré a curar-me dels ataques i de tot, que anirà una miqueta millor. Ho faria amb pociones, però com que no em deixeu...
No, però salta, o sigui, tenies el d'abans, haver saltat. Va, per Dios. No, que pensava que sortia del gimnàs ja. Sí. Gracias por esperar. Tu equipo Pokémon ha recobrado toda su energía. Vuelve cuando quieras. Pues vale. Venga, va. Quita mosca, quita, fush, fush. Venga, va, pin. Rápid, rápid. Paso. ¿Anem a lluitar o lluito ja contra el líder? No, vaig a lluitar amb el Pidgey, va. Pam, pam, pam. Ai, cuidao. Has salvado los Pokémon. Wow, eres muy fuerte, pero los Pokémon que entero también lo son. Un pagas. Ahora la paras tú. Un moment. Vale, ya está. Ya no hay mosca. Mira, ha sigut un plus. Dos de un tir. ¿Qué hará que mosca? Ahora no volas, estás esclafada al vidre. Ya está. Vale. Vale, bueno, mira. Aviam. Venga, som-hi, cap aquí. Ara anem a les gemeles. Hola, gemeles! Ja? Molt bé, molt bé. Pit se siente muy motivado. Se siente motivado. Me estoy convirtiendo en un atleta, enseñar lo que he aprendido. ¿Has aprendido también que por tu un Pidgey de arrera? ¿Lo has visto o no? Líder Anton. Sider. Aniré en tornado. Sí, tú ves fen, tú ves fen. ¡Oh! ¡Qué poc! Vale, vale, vale. No, no m'arriscaré. Anem a treure cosa i ja està. Un golpe crítico. ¿Le afecta? ¿Cómo que ida y vuelta? ¡Oh! ¿Qué ha sido eso? Bueno, ahora sé que no es muy eficaz. ¡Dios! Una super poción. Inspira, expira, inspira y expira. Aquí no pasa res. Ay. No, y no. ¿Y la roca te afecta? Ay, bueno, claro, que es una piedra, pero joder, al Metapod es un capullo. Com pot ser que el Metapod, que és un capullo, és més ràpid que un Geodude? Bueno, vale. Seguir luchando, va. Pum, pum. Pum, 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 pum.
Un foco energía, Fes Fes. Se está preparando para luchar. ¡Pum! ¡Ale! ¡Adiósito! Yo pensaba que me faría a Malpit y ahora resulta que no. ¡Ale! Ya he pujado al 17. Estoy cruzando el límite. ¡Kakuna! Aviam, anem a canviar... Home, caldria entrenar, no? Aquests, o què? Bueno, anem a veure què fa... Què fa el Kakuna, aviam què té. Solo me queda uno, pero los Pokémon de tipo bicho nunca dan su brazo torcer. ¡Per qué no tenen braç! No es muy eficaz. A ver, ¿sabes qué te digo? Basta fango un rato. Adeu. ¡Pum! Adeu, ya está otro ratito. ¡Le he guañado! ¿Quién es ahora el autodidacta en bichos, eh? Medalla colmena, qué bonito. ¡Pum! Hasta el 30 te obedecerán. Bla bla bla. MT89. ¿Qué es MT89? ¡Oh! Y de vuelta. Está guay. Sí, sí. ¡No! ¡Ah! Ahora sí. Jijiji, jijaja, ya tengo la segunda medalla. Cuidado que paso. Venga, va, venga, somi, somi, somi. Sí. Molt bé, doncs, fins aquí l'episodi d'avui i faig directe, o sigui, no deixo de gravar aquest i mentre renderitza aquest aniré gravant el següent, així que potser avui hi haurà doble episodi. Txan, txan, txan. Bé, anem a guardar, doncs fins aquí, nanos, el vídeo d'avui i ens veiem al pròxim. Apa, adéu!